De petita pensava que fer-me gran era créixer d'alçada, passar de curs i fer-me adulta, com si fos una cosa senzilla, un concepte tancat fer-se adulta. Simplement era un tot, no et plantejaves ben bé què, simplement era ser adulta. Amb el temps he anat veient que créixer realment són moltes petites coses que vas encaixant a mesura que et fas gran. És adonar-se que tu hi seràs és les joguines són nosaltres. Joguy Preziosi, joguines precioses o H&M no són una paraula en si. Els teus personatges preferits de la infància no coneixien realment la família del Super 3, sinó que era cosa dels actors de doblatge. És adonar-se que hi ha més món fora del teu poble, també que hi ha més d'un club de patinatge. És voler roba interior i mitjons per Nadal, gaudir d'anar a dormir amb llençols nets o desitjar arribar a casa per fer-te una dutxa calenta. És parlar amb les amigues de tota la vida, de la feina, i de que esteu a un pas d'acabar la universitat a la vegada que sentiu que no fa ni 2 dies que començàveu el batxi. És la sensació que el temps passa molt ràpid, però el dia a dia és intens. La sensació de no saber quin dia de la setmana és. És fer familiar un trajecte amb cotxe que de petita el veies extraordinari, com veure les torres de la UAP, de camí a casa dels avis. De petita formaven part d'una batalleta més del meu pare quan era jove i ara són el meu dia a dia, te n'adones que els adults també han tingut la teva edat i han estat més joves del que ara ets. És adonar-se que ser adult no és sinònim a tenir-ho tot solucionat. No és tan seriós, no hi ha res marcat. De petita tenia moltes ganes de fer-me gran i ara hi ha coses que em fan il·lusió, òbviament, però també m'agradaria veure la vida amb els ulls de quan era petita, de tant en tant només.